Bona nit a totes i tot. Fem la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament de l'1 d'agost. En el primer punt, que és d'acció social, al·legacions a la revocació i nou cronograma del PEF i el FIS. Qui vol intervindre sobre el cronograma? Senyora Moncho. Gràcies. Bona nit, bona vesprada a tots i disculpar l'ausència de la meva companya Tere Ribes. A mi m'agradaria que la regidora responsable de serveis socials explicara al poble de Sueca què és el que estem votant. I perquè aquest punt del cronograma ja el votarem i va ser per unanimitat al plenari, però sí que m'agradaria que explicara a la població què és el que estem votant de nou, perquè estem parlant altra vegada del mateix tema i per què estem votant-ho. Gràcies. Senyora Gea. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots i a totes. Bé, això és un cronograma que farem per al nou PEF que anàvem a fer, no? Entonces, en el mes d'abril s'aprova este cronograma i en el mes de juny, en teoria, hauria d'haver estat el projecte. Com que ja ens havien donat els diners i en teoria hauria d'haver fet... Ai, no m'he vist el de crèdit. Què? Una modificació no. Perdona, un moment. S'havia fet una creació de crèdit quan tu demanes una subvenció, una generació de crèdit. Quan tu demanes una subvenció, de normal te donen una subvenció i en el moment se fa una generació de crèdit. I en aquest moment se fiquen els diners per a poder fer el projecte. ¿Vale? Nosaltres demanem l'RC, però no se genera ese crèdit, no se fa ese RC i entonces el 2 de juliol s'inicia el procés de revocació. Entonces el que hem fet nosaltres ha sigut altra volta demanar-li a Conselleria que ens ampliï el termini. Ara ja tenim els diners en la partida per a poder-ho fer i res, ja està el projecte en marxa i en teoria en setembre ja el tenim que tindre fet. En setembre tindrem el projecte que serà, de lo que serà el PEF i el CIS, que vaya en front de lo que seria, bueno, l'altra part de la via, en Xanau del carrer Esperança, crec que es diu, bueno, no sé exactament el nom del carrer, però tot això, Vista Alegre, això, sabia que algo alegre era. Però, clar, l'altre dia la comissió informativa, la tècnic de serveis socials, ens va dir que, clar, tindreu pel 2025 tot fet. Clar, era molt difícil perquè ja estem en agost, mentre que vostè diu que s'adjudicarà en setembre. La elaboració del projecte o el projecte, és que no sé en quina fase del cronograma estem. Clar, arribar al 2025 en tot fet és molt difícil. En aquell cronograma que aprovarem per unanimitat ja diguem creuem els dits perquè l'administració no sempre va al ritme que nosaltres volguérem i pot retrasar-se. Clar, ja ens trobem en una revocació i en una petició d'un nou cronograma actualitzat. I jo vaig entendre, i si m'equivoqué vostè m'ho diu, que la tècnica de serveis socials va dir que ja on anàvem al 2026, perquè clar, és que si no, no arribàvem ni de casualitat. I que tal vegada hauríem d'entrar, deixar d'intentar quedar-se en aquests 4 anys que tenia programada la conselleria i entrar en els 4 anys vinents. Si és així, vull dir, per estar més tranquils, perquè clar, és que va ser molt complicat tot això. No sé si vostè, si és així, com jo estic dient, i si no, que mos diu com serà. Si no mos aprovaren este cronograma, que hauria la possibilitat d'entrar en un altre, consideres una altra bolsa de més anys endavant, per no anar tan mal. Gràcies, senyor alcalde. Bé, jo en un principi pense que els diners vindrien, o sigui, es quedarien d'un any per altre i es podria fer, vale? És de veres que és tot molt, molt, molt apretat, però també és de veres que nosaltres el que juguem és en els tècnics, vull dir, jo ahir s'ha ficat d'acord en el que és urbanisme, en el que és serveis socials, i els plaços són els que el fiquen, si tot va bé, evidentment. Si no va bé, pues, vull dir, no és una cosa que nosaltres decidim quan i quan no, sinó es calculen i consideren que sí, que estarà, i entonces nosaltres pues, jo sol·licitem a Conselleria que aprovar este nou cronograma per a que se puga fer, perquè en teoria, segons estem, sí que se pot.
Ho vaig preguntar a la tècnica, pot haver tantes revocacions i tantes modificacions d'aquest cronograma com vegades que quedem en que hem de fer una cosa i no ho fem? I no li dic que siga per vostè, que jo sé que l'administració no va lo ràpida que nosaltres voldríem. I em va dir, pues possiblement, i per això em va dir, i possiblement ja no entrem en el que acaba en el 24, en aquests 4 anys, sinó que entrem en una altra fase, en un altre, pues, si és, en un altre no sé com diuen ells, en un altre programa que serà del 25 al 29, per exemple. Jo, a veure, clar, portar el ple cada vegada que se canvia el programa, que no passa res, que per això estem i molt contents de que tot seguís endavant i que això siga una realitat, però clar, tal vegada volem anar més a pressa de lo que se pot. I jo què sé, i també la idea de la tècnica també està bé, no? Si no anem a poder-ho acabar tampoc, doncs entrar en un altre, en el 25-29 i ja està, i fer-ho ahí. Gràcies, senyor alcalde. Sí, evidentment és el que estàs comentant. Si no entrem ara, a veure, això ho sol·licitem. Igual mos ho deneguen i entonces mos fiquen en un altre programa, evidentment. Però si la tècnica considera que ho teníem que dur i que ho teníem que fer, doncs nosaltres ho intentem dur endavant, a veure què és el que passa. Si després no, doncs el que tu dius, assistem per això, doncs per vindre i aprovar les voltes que fa falta, doncs per a poder tindre una realitat d'un pet nostre propi, no? I ja està. Gràcies. Puc? El nostre vot serà favorable perquè nosaltres, igual que intentem que tota la corporació vol que ICPF siga una realitat. Gràcies. Gràcies. Alguna intervenció més? Senyora Benedito. Senyor alcalde, el grup de Soc Obert davant també anem a votar a favor pels mateixos motius que ja ha dit la senyora regidora Pilar Moncho i perquè així ho vam expressar també ja en la comissió informativa. Gràcies. Molt bé, algú més? Doncs passem a votar, vaig a favor. Unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 2, que és de medi ambient, que és la continuïtat del servei de recollida de residus i neteja viària. Senyora regidora. Bé, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a totes i a tots. Com bé diu, el títol és la continuïtat del servei de recollida de servici per a la prestació de serveis de residus i de neteja viària. Aleshores, és la continuïtat per tal de que l'empresa que s'està fent està encarregada de fer aquest servei continuï prestant el servei. No, si hi ha més. Alguna pregunta d'això? Senyora Vinyoles. Gràcies. Bueno, bona vesprada a totes i a tots. Jo és que quan se va fer el plec, pues no era regidora. Me podria vostè, per favor, dir este ple com estava elaborat, és a dir, de 4 anys i 4 més 1 més 1, 4 més... No, me podria, per favor... Senyora Marí. Gràcies, senyora alcalde. Sí, com bé ha dit, l'última opció estava el plec fet per a 4 més 1 de pròrroga, 2 anys de pròrroga com a tal. Vale. Aleshores, això és una pròrroga o una ampliació? Això és ampliació de la pròrroga. La pròrroga ha finalitzat, aleshores, per tal de que continuï prestant-se el servei, al final cap és un servei essencial i necessari més per salubritat. Aleshores, estem ampliant-ho per tal de, fins que adjudiquem la nova licitació, que se pugui continuar prestant el servei. Vale. Vostè emet la proposta el dia 22 de juliol, el plec finalitza el dia 31 de juliol, és a dir, estem a 1 d'agost, entenem que està ja més que finalitzat. La meva pregunta és per què s'ha esperat fins dura este ple? És a dir, la pregunta és, tenia que esgotar-se al 100% de tot aquesta pròrroga fins al 31 de juliol o és simplement perquè ha esperat a veure si fins a última hora eixia el plec? Bé, conforme vaig entrar de regidora, sé que el plec de residus i de neteja viària és dels més importants de tot l'Ajuntament. Aleshores em vaig ficar en marxa del que m'havia deixat la meva companya per tal de poder llançar-lo quant antes. És un plec que
du moltíssimes condicions, molts requisits, aleshores és un plec que se té que treballar molt bé i se tenen que buscar moltíssimes coses. Aleshores, ojalà l'hagués pogut treure antes, finalitzava ahir. Estem intentant continuar una pròrroga a banda de, perquè és un servei que se necessita prestar sí o sí. Aleshores, l'hagués volgut llançar abans, sí, però no he pogut. Aleshores, el plec ja està finalitzat, estem ja en la fase de poder treure-lo per tal de llançar-lo i de publicar-lo per tal de que es comencen a presentar-se ja les empreses per tal de licitar i el que pugui tardar. Que, a veure, el plec este que ara estem ampliant, que no prorrogant, vull deixar-ho clar, vostès no sols han deixat aquests 4 anys que suposa el plec, sinó que a més han esgotat totes les pròrrogues que n'hi havia. Ixa la primera. La segona és un plec que han esgotat fins al final, és a dir, fins al final, un plec que no els agradava, perquè és una cosa que s'ha estat dient des de la passada legislatura i fins i tot en esta mateixa, un plec que a més han ampliat en 120.000 euros per a poder fer-se càrrec de, segons vostès, i entenc l'opinió, i a més també han contractat a una altra empresa privada per a tindre que controlar si aquest servei s'està fent, no s'està fent, si s'està complint en les condicions. Vull dir, és un plec que vostès mateixos han ampliat, inclús, bueno, lo de la contractació de l'empresa. Un plec que ara s'estableix que n'hi ha que en 5 mesos, és a dir, des de l'1 d'agost fins al 31 de desembre. Són 5 mesos que és un plec, o sigui, al final estem així intentant alçar aquest reparament, perquè la secretària i l'interventor fan reparament, una suspensió d'aquesta decisió en mans d'este plenari per una qüestió de que no s'ha gestionat en temps i forma. Això és una realitat. Un plec, a més, o sigui, una qüestió que ascendeix a més de 500.000 d'euros i este ple ha de votar-lo, perquè ha de votar-lo i ha de votar-lo a favor, perquè no anem a deixar al poble de Sueca sense el servei de neteja, però l'anem a fer sense ningú procediment administratiu, sense ningú procediment de contractació, que no ho dic jo, ho diu la intervenció i la secretaria. Vull dir, això és la situació. La situació de que en este ple està en mans de que ara se pugui aprovar això, perquè la meva pregunta és si este ple ara, per exemple, no alçarà aquest reparament i no alçarà aquesta suspensió, quines serien les conseqüències? Directament el servei de neteja no se faria? Val, com bé vostè ha dit, sí que se continuarà fent. És una cosa que al fi i al cap tinc entès per l'interventor i la secretària que ho duguem de manera plenària, però és un reparament que podria alçar l'alcalde, si tinc entès. Aleshores, ho estem duguent de sessió plenària, però realment és una cosa que, si per el que siga no s'aprova així, el reparament se pot continuar duguent endavant per l'alçament de l'alcalde. És un plec que, com vostè bé ha dit, nosaltres no hem estat conformes des del principi perquè és pèssim, en poques paraules. Agarraren la quinta opció, feren un plec el més mínim possible, vull dir, els treballadors tenen el sou superbaixet, els servicis són superpocs, la prestació de serveis en quant a neteja i en quant a replegada de residus és mínima i tingueren que ampliar el preu del plec per intentar millorar un poc aquesta situació. Aleshores, millorar-lo és molt fàcil, però com vostè bé ha dit, és un plec que careix de tantíssimes coses que hem tingut que estudiar-ho ben a fons per tal de poder completar totes les carències que li falta al plec que vostès varen adoptar. Aleshores, estirar-lo endavant i ja està. Sap vostè quina és la manera de millorar un plec? Traure'n uno. Que això és la faena que... No sols vostè d'un any en el govern, vull dir, si tan mal estava una vegada acabar aquest ple i, a més, quan entraren vostès a governar l'anterior legislatura ja estava aquest ple i si vostès mateixos també veien que hi havia deficiències, doncs en aquest moment posar-se a treballar en un ple perquè en el moment en què acabi el ple poder treure el que vostès consideren que és el més adient i vostès no ho han aconseguit. I això és la realitat. La realitat és que avui estem en un plenari en el que si este plenari no aprova i aquest reparament,
perquè es du al plenari, perquè és un contracte que des del minut 1 va a plenari, és una cosa, però és un contracte prou gran i des del minut 1, per això el ple del contracte, el contracte del ple es du a un plenari. Ara he perdut el fil de lo que estava dient. El cas és així, que este plenari al final ha de votar a favor i votarà a favor almenys este grup municipal, perquè considerem que és una qüestió de compromís en la ciutat de Sueca, però estem una vegada més salvant els trastos, per dir-ho de mala manera, la situació. I això és la realitat. Val, treure un plec no és gens fàcil. Jo des de que vaig entrar me vaig trobar en la situació i és una situació prou complexa i en la que s'ha d'estudiar molt bé les condicions. Aleshores, no és entrar i llançar el primer plec, perquè si fèrem així estaríem fent com vostès. Tenim que estudiar, per això contractarem, bueno, contractar els meus companys, l'empresa externa, per tal de veure quines carències tenia el poble de Sueca, per tal de completar i millorar el plec que vostès deixaren. Aleshores, no és tan fàcil treure un plec de la basura. Vostès mateixa ja han treballat en això i mireu el que ens heu deixat per tal de... És superfàcil treure un plec de la basura. No, no ho és. És que ni vostès mateixa poden entrar en un plec de condicions, perquè mireu en la situació en la que ens estem trobant ara mateixa. Aleshores, estem traguent-lo? Sí. De fet, ja està el plec fet també. L'empresa que vostès estan recriminant ens han ajudat en molts sentits perquè s'han tingut que fixar en un munt de carències i en un munt de coses per tal de completar el plec al 100%. I ara l'únic que falta és ja poder treure-ho per tal de començar a licitar. Nosaltres en ningú moment hem recriminat a l'empresa, en ningú no. De fet, són vostès qui contracten a una empresa privada per a controlar que el servei que estan fent és el que toca. Vull dir, nosaltres recriminar no recriminem res i tampoc hem dit que un plec de condicions d'un FEM siga fàcil de traure. En ningú moment. Sabem que és un dels contractes, per no dir, el més important que pot tindre un ajuntament, no sols el de Sueca, sinó el de qualsevol municipi. Entenem les dificultats que això comporta, però ahí està la manera de previndre una situació i més quan és una situació que vostè mateix està descrivint com catastròfica. Vull dir, tan fàcil com si està catastròfica 4 anys. Si vostès entraren, en quin punt del ple entraren vostès a governar? 2-3 anys quedava i després es començaven a prorrogar un any més un any i ara acaba l'última pròrroga. Mira, vostès han tingut temps. Vull dir, que no és just ni me pareix... Me pareix també de mal gust tirar-nos la culpa d'un contracte i vostès estan així 6 anys governant. Vull dir, també és per a fer-se mirar. Com bé he dit, esta oposició destructiva votarà a favor de, una vegada més, de salvar els trastos d'aquest ajuntament. Senyora Benedito. Moltes gràcies, bona nit de nou. Nosaltres, evidentment, votarem a favor també este plec perquè és un acte de responsabilitat política. Estem davant d'un servei essencial, però també pensem que de vegades s'ha de ser humil i acceptar que no s'ha arribat a temps i no passa res. Vull dir, són persones i, com bé ha dit la senyora Roser, este plec es va traure en l'any 2018. Vostès entraren en 2019 en el govern, acabava en 2023. En 2022, una pròrroga 2023 i ara és la segona pròrroga, és a dir, temps per a treballar n'ha hagut de sobre i li puc assegurar jo que en la legislatura que es va traure, que també estava en l'equip de govern en aquell moment, es va treballar i es va treballar també sobre el que s'havia heretat. Aleshores, es va treballar i es va intentar traure el millor possible en allò que disposàvem, no per dalt de les possibilitats. Entonces, simplement és això, que de vegades crec que les persones i sobretot els polítics hem de tindre un poc d'humilitat i saber acceptar les coses conforme venen i no passar res per dir hem arribat tard. Pues sí, s'ha arribat tard. Jo també m'incloc perquè he estat un any governant en companyia de vostès i tampoc hem menjat més per a que això hagués abans i no passa res, vull dir, n'hi ha que acceptar-ho i ja està. El nostre vot serà a favor, com ja he dit. Senyor Lledó. Bona nit a tots. Després del 2018 i el 2024, després de 6 anys, el govern de Compromís ens ha donat raó, ja que el Partit Popular va votar en contra d'aquella moció, d'aquell contracte, que per presentar es va haver de retirar per el tema dels camions, que sempre que si eren nous, que si no eren nous, i entonces votaven en contra. I ens va dir no, que allò era el millor contracte de tots. L'empresa que va guanyar
no me acuerdo por qué, al final no va a quedar esa empresa, y esta empresa, la que se queda, va a ser la que va a ser segon. Vosotros mateixos esteu dient això, que és un contracte lamentable, i ho aprovareu vosaltres. Sí, ho heu dit vosaltres, José. Que era un contracte molt roig, sí. Ho heu comentat, però això mateix he parlat de què heu comentat. Si no, no ho haurà dit, aquest tema. Clar que sí, jo sempre he estat denunciant que és l'únic que hem demanat de paper de Solomé, disculpeu, per dir l'empresa, de l'empresa que està contratat, ha sigut aquest Partit Popular. De com anava el tema. El primer que feia quan vam arribar va ser preguntar-li a Àngela com estava el plec de condicions. I Àngela m'ho va dir això, efectivament, que estava quasi acabat el plec este. I el vam ensenyar que efectivament el plec està pràcticament acabat. Estem parlant d'això i si no recordem mal, si no que més recorde, l'empresa que n'hi havia abans d'esta també va treballar fora del contracte. També està arribant una temporada, l'empresa que n'hi havia abans d'esta també està una bona temporada treballant fora de contracte. Té que saber si crec que xina. Entonces, així tots ens hem de ser culpables de tot, d'aquestes coses. Que, si no sé, tu no sabes, efectivament, estem criticant de que l'empresa estava fora. Ara sí, però és que el mateix que passa a l'altre viatge. Jo crec que això, si aquí estigui en el govern, no hauria de tornar a passar. Si aquí estigui en el govern. Però és el mateix, el tema és així. I ja està, i el vol del Partit Popular serà favorable. Algú més? Doncs passem a votar, vaig a favor. Unanimitat, moltes gràcies. Passem al punt 3, que és donar compte de l'auditoria de la publicació informe Sindicatura de Comptes, Auditoria Operativa, Gestió i Recaptació dels Tributs Locals 2022. Senyor interventor, si vol fer algun apunt. Simplement es tracta de donar compte d'un informe que ha fet la Sindicatura de Comptes respecte a l'Auditoria Operativa de Gestió i Recaptació dels Tributs Locals que va fer respecte a l'exercici 2022 i entitats que no tenien delegades en la gestió tributària en les diputacions provincials. Es tracta simplement, no diu res en concret de l'Ajuntament de Sueca, és una visió general, un diagnòstic a comparar entre els ajuntaments que tenen la delegació feta, els que no la tenen feta i en la resta d'Espanya. I a més només respecte de l'IBI i de l'impost de vehicles, que està a la base de tots en la pàgina web. No hi ha... Senyora Sorrentino. Moltes gràcies. Com bé ha dit l'interventor, exacte, és un informe general i que no parla concretament de la nostra ciutat. El que sí que ens crea aquesta curiositat és saber quan això arriba al nostre Ajuntament o al Departament d'Intervenció, si aquestes recomanacions que inclouen aquests tipus d'informes, com s'adequen o com se tracta aquesta informació quan arriba a aquest Ajuntament. Aquesta és la curiositat que tenia. Sí. Es tenen en compte, és a dir, en primer lloc el que fa la sindicatura és fa una mostra, demana informació a tots els ajuntaments, un qüestionari, li enviem el qüestionari respecte a tot el que ens plantegen i després en algun ajuntament es entra un poc més o en altres menys. I després, evidentment, quan ve això, doncs mirem a veure si efectivament tenim l'ordenança general, si la tenim actualitzada o no la tenim actualitzada, el cost que tenim per mig, si realment si és convenient o no, per exemple, fer la memòria anual que diu ahir, en fi, anem mirant tot allò que podem millorar. Clar. Fer inclús alguna modificació del programa també tributari, en fi. Moltes gràcies. Això era la curiositat. Sí que és cert que no se referia en concret a ninguna ciutat ni a ningun ajuntament, però sí que van una sèrie de recomanacions que, és a dir, no s'adrecen a nosaltres concretament, però sí era això, la curiositat de veure si aquest tipus d'informe se tractava d'alguna manera especial, se tenia en compte a l'hora de, tot i no ser adreçat directament al poble de Sueca, això era la curiositat que teníem. Moltes gràcies. Algú més? És donar compte, passem al punt 4, d'Hisenda, modificació de l'ordenança reguladora del preu públic per serveis municipals de promoció turística. Senyora Egea. Gràcies, senyor alcalde. Bé, aquesta modificació de l'ordenança és per a que en el 2025 la gent que pugui participar en el concurs de paelles, el concurs internacional de paelles valenciana de Sueca, tinga que pagar una inscripció per a tal. Hem estat valorant-ho, pensem que en tots els concursos se paga, i pense que en este pues, també s'hauria de pagar i això pues, ajudaria un poc a les despeses que té este concurs, que té unes despeses prou grans, per aliviar un poc les arques de l'Ajuntament. Gràcies, senyor alcalde.
Algú vol intervindre? Senyora Moncho. A mi, bueno, a banda de la modificació, bueno, d'esta incorporació sí que s'han modificat els preus públics del merchandising, crec que de turisme, de les visites culturals, no? També en base a posar els criteris de, pues, suposa que de pujar el sou de les persones, perquè la vida puja tota i s'ha d'adequar. En el tema del concurs internacional de paella valenciana de Sueca, ens agradaria, perquè vaig quedar en que miraria l'informe de com s'ha calculat, no?, el preu d'aquesta inscripció, perquè és 150 i no és 200 i no, o no és 50, no? En què s'han basat per a calcular aquest preu? Gràcies, senyor alcalde. Bé, el preu se calcula, és una fórmula que fan, i se calcula per les despeses que ocasiona aquest concurs, és a dir, el que pugui ser neteja, hores de treballadors, el que pugui ser el punt en marxa, el concurs, després quan s'acaba, bueno, tot el que, la despesa que ocasiona i ese muntatge d'aquest concurs és d'on se basa, se divideix per els participants, o sigui, aquesta despesa se divideix per els participants i ahí és el que hem de pagar per la inscripció. En base a quants participants, perquè n'hi ha, clar, 40 participants, va. 45 o 40? 40. Jo sé que n'hi ha anys excepcionals, quan són els aniversaris, que se convida més gent, però de normal n'hi ha un tope. Va. Ah, la documentació fica 45. Clar, perquè de ser 40 a 45 són més o menys diners i al final la faena és la mateixa. Per tant, la despesa consideres que fan el dia ixe. Val. Molt bé, gràcies. Algú més vol intervindre? Us passem a votar. Vots a favor? Abstencions? En contra? Entonces, designem. No? Pues queda fora la modificació. Passem al punt 5, que és donar comptes de les resolucions 1760-61 de 2 de juliol, 1795 de 4 de juliol i 1801 de 5 de juliol. Algú vol intervindre? Pues com és donar comptes, passem al punt 6, que és també donar comptes de resolucions 1958, 59 i 60 de 24 de juliol. Algú vol intervindre? Pues passem al punt 7, que és donar compte de les actes de Junta de Govern Local del 18 i 26 de juny i 1, 8 i 15 de juliol de 2024. Algú vol intervindre? Senyor Tomàs. Bona nit a tot el món. Tenia una per al regidor de Cultura, però com no està, no la faré. La Junta Local del dia 26 de juny hi ha 5 punts referents a les subvencions a diferents clubs esportius. I la meva pregunta va a la regidoria de Benestar Animal si s'ha avançat en algo referent a la subvenció del refugi dels Àngels, que ja hem parlat alguna vegada en este ple. I ara, Àngela, que t'ha portat el seu cas, Àngela mateixa t'ho contarà. Gràcies, senyor alcalde. Bé, com vostè ja ha dit, hem estat buscant els diners, aleshores estem mirant de quina partida podem extraure els 4.000 euros per tal de poder donar-li-ho quant abans. La meva administrativa de benestar animal estava de vacances, aleshores no ha pogut prosperar durant tot aquest temps, però estem mirant la manera de poder traure de la partida de medi ambient els diners per tal de poder entregar-li-ho quant abans. Ara que torna la meva administrativa, el meu company hereta la regidoria, ho posarem en marxa el més pront possible. Una cosa. Efectivament, Sergi, com et vaig parlar per la tècnica, que estava fora, aquesta pregunta la vaig fer jo també el mes passat, i m'ha contat el mateix, que tot és com a general, anir a parlar amb ella, m'ha contat que la tècnica estava fora. I entonces ve demà de vacances, i entonces ja han quedat demà per anar a parlar. Si vol veure en el WhatsApp, després te l'ensenyaré el WhatsApp perfectament, i no hi ha problema que ho pateixi Àngela. Paco, bé, per parlar d'això, que també és molt interessant. Jo crec que no. No cal, simplement que alguna vegada pues, la senyora Marí ja hem tratat aquest tema i al veure que en les juntes de govern venien aquestes subvencions a tots, era per preguntar
com estava aquesta cosa. Sé que estava treballant per treure, per veure d'on podia treure els diners per poder donar la subvenció. Gràcies. Ja està. Algun acte de Junta de Govern? No? Doncs passem al punt 8, que és donar compte de les resolucions d'alcaldia des de la 1743 a la 1999. Algú vol intervindre? Senyora Manxó. De nou. Bé, la 1755, que és l'inici d'expedient de la contractació de l'explotació de les barres de festes. I, bueno, aprofitar i donar-li enhorabona al nou regidor de festes i preguntar-li si com va aquest expedient de contractació, si ja s'ha adjudicat, encara que no hagi entrat en aquest grup de resolucions d'alcaldia, si ja està adjudicada, i com que vostè no era partidari d'aquest tipus d'explotació, sinó que més bé s'espera com s'havia fet l'any passat, per exemple, que se sortejava les associacions per a que pogueren arreplegar diners, pues això, que ens contarà com està aquest expedient i si ja està adjudicat alguna empresa. Sí, efectivament, ja està adjudicat. Jo som el president de les empreses. Realment puc dir que ha sigut una taula molts diners. Van a treure l'empresa ha pagat 14.000 euros per la guanyat, per l'adjudicació de les barres, les altres més eren molt per davall. El tema de l'Ajuntament ha anat molt bé. El meu pensar, com s'ha dit el mateix, som més partit de donar-les als clubs esportius i associacions, però s'ha fet aquest tema i així la veritat que molt bé en els diners que ha tret l'Ajuntament. Perdona, i moltes gràcies, que aquest pareix de repetir més curt d'on igual, moltes gràcies, que no, estem treballant a tope. Val, m'alegre, no ho dubte. Esta, la que li seguís, li la pregunta a vostè també, en la 1756 està la contractació del servei de seguretat del piromusical. I ens agradaria saber on se va celebrar el piromusical enguany, si va ser en el polígon industrial, com va ser l'any passat, o tornarà a l'estadi o se farà en altre lloc, si mos ho poguera avançar. I vaig preguntar a la Gemma, que sota està la Gemma, la xica, com vaig entrar, la Gemma diu que aquest any es farà en el mateix lloc que va fer l'any passat, al recinte de concerts. Perfecte, gràcies. La 1759 és una denúncia que se fica a l'Ajuntament de Sueca per el servei de... se denuncia a l'autobús que fa el Servei Urbà de Transport, i l'Ajuntament el que fa en aquesta resolució d'alcaldia és fer el recurs dient nosaltres no ho duguem directament, sinó que és una empresa concessionària la que fa això, per tant és a ella la que s'hauria de denunciar. Estic esperant que el regidor trobi. 1759. M'agradaria saber si ha prosperat aquest recurs i quina va ser la infracció per a que denunciaren a l'Ajuntament, és a dir, a l'empresa concessionària, en 2.000 euros. Senyor Vázquez. Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. A veure, si no recorde mal, estes són, ja en portem dos de municipis així. No sé per què ens les tramiten a l'Ajuntament, perquè si hi ha una infracció és el servici que està fent dit servei, no? L'empresa que està fent dit servei. La mateixa empresa se sorprenia que ens venien a nosaltres. De fet, teníem dos denúncies, una la recorrirem i ens donàvem la raó, i l'altra no ens han donat la raó i era la mateixa denúncia. I han tornat a requerir el mateix que argumentarem en la primera vegada. I ja està. Estem a l'espera que ens contesten d'aquest recurs. Però la infracció la coneix? La infracció crec que és perquè ens ficaven que era un alquiler de servei sense conductor, que imagines tu vostè com pot ser això, val? Un autobús, que alquilem nosaltres un autobús sense conductor, no sé per què, seria de transport escolar o algo, que es veu que fa algun transport d'algo i pareix que el Guàrdia Civil quan l'agarra pues fica això i mos adonça dos voltes, perquè és curiós perquè mos ficava alquiler de vehicle sense conductor. Jo dic, de moment, que aquest Cabify i tot això i els Ubers són cotxes, no són autobusos encara. No ho sé. És això. Primera que ve, vull dir, no n'he vist altra. N'hi ha una altra i se va recorrir també. Però és el servei de transport urbà?
No, és el servei de transport urbà. Ah, val. No és el servei de transport urbà. Ah. És el servei que fa interlocalitat entre el Mareny, el Perelló i tot això. El que és municipal, el que repartís els xiques de l'institut i tot. Correcte. Això. Queda molt, no és ni el nostre. Clar, no és municipal, això ve de conselleria. Correcte. Vale. Bé, seguís que la 1793 és el pagament d'una matrícula d'un màster en direcció pública i lideratge que se paga a un treballador de la casa per un import de 225 euros. Ens agradaria saber si li anem a pagar el màster o sols li anem a pagar la matrícula i per què els suecs ens hem de pagar un màster de lideratge i de màster en direcció pública i lideratge a un funcionari de la casa que, no sé, si mos ho poden explicar per què. Ja, però jo ho desconec, però supon que si aquest funcionari necessita aquest curs per a desenvolupar les tasques en aquest ajuntament i ja que me l'han susurrat el nom, pues jo penso que no serà que anem a pagar-li algo que no que sigui incorrecte. Més vinguent de la persona que ve, que és de la total confiança d'aquest alcalde. Per tant, jo faré les meves averiguacions, però jo recorde que tots els cursos que si se donen els treballadors de la casa sempre tenen una relació laboral en les seues tasques posteriors per al servei a la ciutadania d'aquest poble. O sigui que no crec que s'estiga pagant res que no toqui. No, jo el que vull que mos diga, quan t'ho averigüe, si hem de pagar el màster en la seva totalitat, perquè així només estem parlant dels 225 euros o les est de matrícula. I m'agradaria que es preguntara si se va a pagar el màster. Li ho preguntaré. Gràcies. En la 1806 voldríem donar-li l'enhorabona a Carmen Xilabert per la seva jubilació i pues això, donar-li les gràcies per la seva dedicació al Departament de Serveis Socials i sobretot als menors als que ha dedicat tota la seva vida professional. Després voldríem que ens aclarira en la 1828 la senyora Marí, si pot ser, és una resolució d'alcaldia que parla de l'empresa esta de Solumet, ¿vale? En la que dona la sensació de que li deguem alguna anualitat, algo del 2023 i algo del 2024. És que no entenc bé la resolució, per això li pregunto, perquè com diu, anualitat 2023, 7.500, anualitat de 2023, 6.500, un total de 14.000 euros. Això és el que se li deu del 2023? No entenc com està feta la resolució, per això li pregunto, quan parla d'anualitats anteriors i de l'actual, pues si m'ho poguera explicar. Teníem contractada amb aquesta empresa dos tipus de contractes, aleshores s'han acabat els contractes. Una vegada acabats els contractes, al finalitzar el contracte és quan se li paga tot, en la totalitat. Aleshores, al finalitzar, farà un parell de mesos, s'ha procedit a pagar-li la factura final. Per tant, no té ningú tipus de relació ja amb Solument no té ningú tipus de relació amb l'Ajuntament o ells continuen prestant el servei? No. Ells el que estan acabant ja de fer és el poder fer que se publiqui, el pla ja està fet, aleshores està ajudant-nos al final de tot ja de publicar-lo per tal de que es comencin les empreses a presentar-se per tal de licitar-lo i ja està, però el contracte amb Solument ja ha acabat. Vol dir... Apaga el micro, sí. Vol dir que Solumet ha participat en la redacció del plec del FEM, que vostè diu que està acabant-se de fer? El contracte estava en dos parts. Estava en control i seguiment del plec actual que hi ha i després estava front a tot el seguiment d'aquest plec. Ens ajudava a nosaltres a redactar el nou plec de la basura. Participat en la, consideres, en la part tècnica de la elaboració del plec nou. Vale, gràcies. Senyora Mancho, mire, que m'està dient el tècnic que
són 225 per any, que són dos anys, que només es paga la matrícula i que és un curs subvencionat per l'INAP, el Ministeri. O sigui, rotacions no, a la persona que ens està dient. Que no és que estem subvencionant-li el 100% de res, només és que quan diu matrícula... Es paga la matrícula com a tots els funcionaris, m'està dient. Val, però és que no sabia jo... Són dos anys, en total seran 450 euros o 500 i ja està. M'està indicant també que es paguen cursos molt més cars així. No, jo no he entrat ahir, que volia saber si es farà la matrícula i prou. Jo li aclarís que està subvencionat per l'INAP. Molt bé, moltes gràcies. Per tant, que l'únic que es paga és la matrícula, val? I que és un curs que té aplicació després en el tema laboral així, val? Perfecte. Ja ho té clar. Moltes gràcies per l'aclariment. La 1867 és una... Fobasa ens reclama, com si digués, els costos d'un xui per una reclamació d'un deute que té l'Ajuntament de Sueca, no sé qui té el micro obert. Gràcies. Un xui que té l'Ajuntament de Sueca, bueno, ells reclamen unes factures, ho tenen que dur a xui, l'Ajuntament paga aquestes factures i ara ens reclamen els 242 euros de costes. Aquestes factures, senyor Bárquez, regidor de serveis municipals, són encara del tema que hi ha de l'empresa que deixa de pagar? Perquè, clar, ara n'hi ha consignació, no s'entén, i jo no he vist mai en una relació de factures en omissió de fiscalització de l'empresa de neteja d'edificis públics. Entenc que això encabe de l'aquella empresa que deixa de pagar als treballadors? Senyor Bárquez. Moltes gràcies, senyor alcalde. Sí, efectivament ve de l'època que van fer ells tindre que agarrar el servici mentre se treia la licitació en el contracte d'urgència que se va fer. Si l'empresa pot reclamar que li se va deure aquests diners i ara reclamen això, pues el jutjat serà el que ho diga i si el departament jurídic nostre diu que ha de pagar, que ho tindrà que pagar, entonces és 42 euros. No, sí que, sols es reclamen les costes perquè les factures sí ja se pagaren. Sí que ve, dice, sí, si la resolució és que del juzgat ficava que es té que pagar els costes, es té que pagar l'Ajuntament o perquè estava prestant uns servicis que va fer i no tindria que correspondre a pagar-li a ell els càrrecs, quan se va fer el contracte aquell se va dir també que l'Ajuntament de Sueca assumiria totes les despeses ocasionades per aquest canvi d'empresa, perquè al fi i al cap estava prestant un servici i no tenia que assumir els gastos produïts de les querelles de l'altra empresa. No imaginava que era per això. Bé, la 1894 es parla del contracte d'activitat física i esports a la platja, cinema i Sant Roc, tota una. En la 1863 bueno, parla de tres empreses, una que fa una baixa temerària, l'altra que fa un preu, l'altra que fa un millor preu i se li adjudica la que fa millor preu. Però en la 1863 veiem que n'hi ha una altra resolució d'alcaldia en la que diu que l'empresa el dia 23 de juliol no se presenta. I se mira la resolució d'aquest contracte. Li ho dic perquè molta gent en les parelles anava... sofocar perquè diuen és que no han vingut les monitores perquè diuen que no li paga l'Ajuntament, no han vingut les monitores. Ens agradaria que ens aclarira què ha passat ahir, quina és l'empresa que està prestant el servei, perquè entenc que el servei s'està prestant encara que sigui una altra empresa, quina és l'empresa, si és l'empresa que queda en tercer lloc, que ens diga quina empresa està prestant aquest servei, perquè entenc que s'està prestant. Vale, gràcies, senyor alcalde. Bé, el servei s'està prestant, sí, el servei s'està prestant, però des del minut 1, perquè nosaltres ja sabíem que això no anava a funcionar. Nosaltres ja sabíem que fer un supersimplificat, que és el que la llei diu que has de fer, i hem demostrat que no funciona. Des del minut 1 no poden dir en la vida, ei, és que no ven monitors, mentira, perquè els monitors han estat ahí des de l'1 de juliol, i han estat donant el servei contínuament, o sigui que no han fallat ningú dia. Bé, nosaltres anem al supersimplificat i es presenten tres empreses, dues empreses de fora i una de la ciutat del poble. La primera és una baixa temerària, en la qual
Se li notifica que porta la documentació per veure si pot justificar perquè si s'ha baixat temerària, li donen un plaç de 10 dies i si en 10 dies no ho presenta, se li adjudica la següent. La següent empresa, el tècnic liquida l'empresa i li comenta que, clar, que si era una empresa que era de tan lluny, no sé si era Ciutat Real, no sé d'on era, era de fora, que com podia vindre a prestar 2 hores de servei. Tres dies. Li van dir que si no podia, que el que podia fer era renunciar, i l'empresa va dir que no, que se li adjudicara, que ell ja solucionaria el problema. Evidentment, quan se li adjudica, se li diu que té que prestar el servei, finalment el servei no el presta, evidentment, pues, arriba el dia que allí no n'hi ha, l'empresa no va a fer el servei. Entonces, què passa? Que se li té que notificar 10 dies més, per a que diga per quin motiu, perquè bueno, ell demana 2 dies d'ampliació, que no podia alçar de mà, que vea que tal, que demana 2 dies d'ampliació per poder donar el servei, se li donen aquests 2 dies. Quan l'empresa diu que sí, que aquests 2 dies perfecte, però no apareix. No apareix, se li notifica i entonces fins que no ho obri, o sigui, té 10 dies per obrir-ho, però si ho obri en el plaç d'aquests 10 dies, des de que ho obri té 10 dies més. Entonces ens ha clavat, fijat, en les fetges en les que estem, i resulta ser que l'empresa no ha aparegut per res. No ha aparegut, està ahí pues, deixant pedre el que l'Ajuntament pues, dona un mal servei, perquè no és només el del fitness, hi ha moltes més coses ahí, que segurament hi haurà coses que no se poden fer, evidentment, perquè hi ha un temps de programació, hi ha un temps de... L'empresa pues, ha volgut jugar a l'aixina, pues, té tot el seu dret, com és de llei, així és que ara es quedarà desert, i quan es queda desert, pues entonces lo que farem serà llogar una empresa que per lo menos doni el mínim servei possible de tot el que s'havia preparat per aquest estiu. Molt bé, gràcies. La 1975 és una relació de factures, i n'hi ha una factura de Movipark que parla de la reparació de diversos jocs infantils. I aprofité per preguntar-li al senyor Bacet si ja ha ficat el columpi de motilla que li vaig comentar en el mes de juliol, que li el reclamaven els xiquets de motilla, se recorda? No sé si l'haurà ficat ja, i si no, anote-seu, per favor, que mos queda un mes encara per davant. Gràcies. No fa falta que m'ho anote. Ja hem anat allí in situ, ho hem vist, crec que està demanat i recontar demanat. No, a dia d'avui realment no sé com està, si està ficat o no. El que sí que tenia que canviar, pues, és tot el sistema del balanceig, pues, perquè això té un sistema de seguretat. Teníem un columpi retirat d'un altre lloc, també anàrem a veure si podíem acoplar-lo, però no era possible, al final pues, tenim que morir a comprar-lo nou i reposar-lo. Si no està ficat, està tot el procés per ficar-lo. Esperem que antes de Sant Roc vinga. Gràcies, és tot. Per a resolucions? No? Doncs passem al punt 9, que és la moció presentada pel grup municipal Compromís per Sueca per a modificació del pla general municipal per a fomentar la instal·lació de plaques solars. Bueno, jo vull començar, abans de que algú vulgui intervindre, en que esta moció, com vostès saben, a les informatives, té informe en contra de l'arquitecte, de la tècnica d'urbanisme i de serveis jurídics. Vostès consideren endur endavant la moció, així i tot, o la retirem? La duguem endavant? Sí? Vostès consideren endur-la avant, sobretot pels informes dels tècnics de la casa? En contra, senyor Serra. Bona nit a totes i a tots. Bueno, per simplificar, perquè com la secretària no ha llegit, perquè no li van comentar tampoc, però jo, això és resumit. El que s'intenta és modificar el pla general, un punt del pla general, per a que se puga instal·lar més fàcilment plaques solars en el que serien les cobertes de les terrasses, sobretot en les cases individuals que donen, en el cas
El casc antic, podríem dir, però no és el casc antic a sol, són els carrers més vells de Sua que el centre, que diríem, els carrers més estrets, que no és a sol per així al redor de l'Ajuntament, és més ampli, prou més ampli. Bueno, dit això, respecte a el que ha dit vostè, senyor Vázquez, així tenim un informe de l'arquitecte, correcte. L'arquitecte sí que fa un informe en el que mostra, no en si en contra, sinó que no pareix molt favorable a aquesta modificació. En quant a la tècnica d'administració general, en el seu informe no diu res de que siga contrària a aquesta modificació. Diu el procediment, com es hauria de fer per a modificar-ho, però en ningú moment diu que està en contra. L'arquitecte sí que fa unes manifestacions dient que entén que possiblement la conselleria, en arregla els seus criteris, poguera ser contrària a aquesta modificació tal qual la diguem nosaltres que es faci, que és limitant a un metre només des de la façana cap a dins i no els 4 metres que comporta ara aquesta limitació. Per què ho fem? Pues perquè n'hi ha, a dia d'avui n'hi ha molta gent que s'ha plantejat la instal·lació de plaques solars en sa casa per tal de rebaixar la factura de la llum i de convertir les seues cases en llars més sostenibles mediambientalment. Per abordar la transició ecològica, sabem que totes les xicotetes accions que faça la ciutadania de manera individual són importants i les hem de considerar com un component actiu i voluntari molt rellevant a fi d'adaptar-nos a les conseqüències del canvi climàtic, per estalviar llum i cuidar el medi ambient. Aquesta moció que presentem, el que estem dient és que el Pla General d'Ordenació Urbana nostre, que és el 2001, estem parlant ja de 22 anys, 23 anys, doncs n'hi hauria que considerar fer alguna modificació per a poder beneficiar que aquestes instal·lacions se fiquen d'una forma més fàcil. Hem consultat, jo no és que estigui contradeint l'informe de l'arquitecte, però sí que aquestes particulars consideracions que fa, hem considerat els criteris d'implantació d'energies renovables en vez de culturals de la Comunitat Valenciana, de la pròpia Generalitat, que és la que al final ha d'informar al respecte d'aquestes instal·lacions, i en ningú moment limita taxativament que en el casc urbà com el de Sueca i si les limitacions siguin contundents. Simplement diu que n'hi haurà que subjectivament valorar cada una de les instal·lacions i segons complisca o no en l'entorn i s'ajuste als béns protegits que tinguin proximitat, se podrà autoritzar o no. O sigui, és a dir, la conselleria sempre té la facultat de dir sí o no. Si nosaltres fiquem una limitació de metres, els metres no són subjectius, sinó simplement és medir d'ací cap allà i si està dins dels metres, fora, i si no, no. Considerem que això és més restrictiu, al contrari del que estava comentant-se en l'informe tècnic, que el de la conselleria, perquè la conselleria al final el que valora, segons els criteris que estan així trets de la pròpia conselleria, és que complisca aquesta funció de preservar l'entorn protegit, l'entorn històric. Si el projecte que es presenta, segons els criteris de la pròpia conselleria, complix aquests paràmetres de que siga sostenible, de que siga, que complisca les normes que respecte el patrimoni, i així ho puntualitza molt bé, diu que es podrà autoritzar en ningú moment, inclús en els béns d'interès cultural, en els BIC, i és de rellevància local, inclús, perquè sap que per estar en el centre està penalitzant-se moltes vegades que la gent no pugui tindre aquestes energies renovables simple i llanament per estar en el centre protegit. El que diu és que es valorarà en cada moment si la instal·lació que va ficar-se complís aquests requisits de protecció. Diu que es podrà, sempre diu que es podrà, inclús en els més protegits. I després diu, en els que estan en l'entorn desprotegits per exemple la gent perquè sàpia en un bé d'interès cultural protegit és l'església de Sant Pere. El propi tècnic... Pues no està com a Vic, la plaça Sant Pere, l'església sí, però de totes maneres no ho vaig entrar per ell. El que vull dir és que l'exemple que fica el tècnic en la plaça Fonda, per exemple, està en l'entorn del Vic, d'acord? I són els criteris que marca la conselleria, però més allà del carrer, per exemple, carrer Vall, cap allà, és casc i no està en l'entorn del Vic.
En aquestes situacions, perfectament seria possible que es pogueren instal·lar les plaques solars. Si nosaltres limitem els metres, ho descartem totalment, perquè moltes vegades una caseta, si lleves els 4 metres de la façana, ja no pot col·locar les plaques solars, a salvo que perga totalment la terrassa. I així la pròpia conselleria diu que es poden inclús ficar damunt de la coberta, sempre quan no es digui l'armassor, i estigui estèticament integrat paisatgísticament en l'entorn que es protegís. Llavors creguem que podem aprovar-ho i que aquesta limitació la fem desaparèixer i cada projecte que vinga el porten a la conselleria, i si la conselleria, que al final és la que donarà el vistiplau, considera que complís o no complís, doncs que ho aprova. I vosaltres que no siguem, com aquí dic, més papistes que el papa, que limitem més encara del que potser ens limita la conselleria. La conselleria pot dir, doncs mira, en aquestes limitacions, en aquestes, fa vostè aquesta substitució, fa aquest material que queda acoplat i queda integrat en el patrimoni que estem protegint, i vostè pot tirar davant això. I no limitem a la gent del poble perquè puguem fer ús d'aquestes instal·lacions, que és el que intentem fomentar. Això és el plantejament que fem des del grup municipal Compromís, per això volem seguir mantinguem que això es modifica, perquè creguem que es pot contemplar el que s'aprova. Gràcies. Bé, jo dir-li, senyor Serra, que segons la secretària, per fent una moció és il·legal, que així hauria d'obrir un procediment, després d'aquest procediment una aprovació inicial, unes al·legacions, esperes, unes al·legacions, o sigui, que això no se trata de avui fer un brindis al sol i tal, això per moció, i encara que vostès ho aprovaren, que no ho podran aprovar perquè se necessiten 11 vots, encara que en siguem avui vostès 10 i nosaltres 9, si no n'hi ha 11 vots, segons la secretària no es pot aprovar. Si s'aprovara també seria nul de ple dret. Per tant, vostès voten el que vulguin, nosaltres anem a votar en contra, perquè en tres informes dels tècnics que no deixen, no posen la llum verda per tot el que vostè planteja, jo vaig a seguir treballant fins a l'últim dia des de la perspectiva de recolzar-me en els funcionaris i els seus informes. Algú d'ací, senyor Lledó? Efectivament, després de fer aquest informe dels tècnics, dient que no ho sóc, també si ell m'ha pregut escoltar bé, senyor Julio, que per tot i que està dintre d'això, s'ha de canviar el patxenal d'ordenació urbana. Entonces, el que podríem fer, tots els canvis que creguem que es poden fer ja no només això, i començar a canviar i modernitzar aquest patxenal d'ordenació urbana. Jo crec, vaig a un punt de vista, vostè pot fer el que vulgui, retirar aquest punt i els partits polítics sentar-nos i veure tots els punts i fer-ho ben fet, això, i no llançar campanes i ja està, el tema d'això. Això és la meva opinió, vostè està clar que poden fer el que vulguin i el vot del Partit Popular serà en contra. Senyor Vázquez. Gràcies, senyor alcalde. Jo és dir-li al senyor Serra que des del Departament de Serveis i el Departament d'Urbanisme el que estàvem fent, que teníem un esborrany, era una ordenança municipal sobre solar, instal·lacions solars. Val? El que passa és que estàvem encotillats en tota la legislació urbanística. No? Entonces, sí que em plaça que en vez d'una modificació, que potser es tenen que modificar, depèn, però se faça i se continua el treball que estava duent-se a terme, que fer una ordenança municipal a que regule l'ús dels espais solars del que és la nostra ciutat, el nostre cas i el nostre entorn, que és el que s'estava treballant. Dir-li que sí que n'hi ha un esborrany, que està ben treballant en ell, però clar, no havíem acabat encara d'assentar-nos per temes també de lo que és tècnic urbanístic. No? Senyor Serra. Gràcies. Respecte a lo que estava comentant, així no estem fent la modificació del pla general. Així el que estem és demanant que es modifiqui i se punt del pla general, i l'informe de la tècnica d'urbanisme diu el procediment per a modificar-ho. Que diu que es primer s'adoptarà una resolució que formularà l'esborrany per a la modificació. Després es portarà a avaluació ambiental i territorial, després es portarà l'acord a informació pública i després s'aprovarà definitivament en el plenari.
Nosaltres no estem aprovant així ninguna modificació del patrimoni ni ninguna il·legalitat. Per això diguem que el que estan comentant no és així. Això està dit en l'informe de l'ATAC d'urbanisme com es farà, després de que nosaltres manifestem aquesta modificació. Seguirà el procediment i es farà com està que fer, com marca la llei, publicant-ho i aprovant-ho definitivament en el plenari i en les seues al·legacions que vinguin al respecte. Creiem que podríem tirar avant, però de totes formes, no anem a fer així causus bellis. Si vostè diu que té un reglament, cosa que desconec, o té un borrador d'un reglament, si aquest reglament té que anar sí o sí negat a una modificació, segurament, de les normes urbanístiques del propi Ajuntament, que seria el Pla General d'Ordenació Urbana, que li fa falta una revisió. Si puntualment aquest tema de les instal·lacions fotovoltaiques el podem acoplar a través del reglament i fer indirectament o directament aquesta modificació del Pla General, no hi ha cap problema. Si volem, si estem conformes, el meu grup municipal, deixem estar aquesta moció i ens fiquem a treballar en aquesta modificació respecte a l'altre, la modificació del Pla General i l'ordenació de les instal·lacions fotovoltaiques, a més de les que estiguin instal·lades en el casc urbà. D'acord? Gràcies. Sí que m'indica la secretària que sí indica que en els acords no és una moció, que sí que s'iniciava el procediment. Per tant, nosaltres, si no la retiraven vostès, no anàvem a votar-nos tres informes que no ens recomanaven en tota la bona explicació que vostè ha fet i que nosaltres al millor podríem coincidir en que la gent també té dret a posar-se aquestes instal·lacions, però com vostè sap, l'administració pública, quan te fa un informe, un tècnic de la casa i te diu, en aquest cas l'arquitecte, que no ha lugar, doncs tindrem que basar-nos en l'informe. Vale? Tots la retirem? Vale, moltes gràcies. Suggeriments i preguntes n'hi haven? No? Pues, sí, de l'ordre del dia, senyora Manxó. És que esperava que estigués en l'ordre del dia perquè passa per una comissió informativa, la de presidència, però no l'he pogut trobar en tota la documentació del plenari, no l'ha pogut trobar. I sí que passa per una comissió informativa, que lo normal és que vinga per... que siga al revés, que no s'informe i que vinga al plenari, però en aquest cas passa al revés, passa per comissió informativa però no ha aparegut en el plenari. No és així, no podem inventar-ho. Bueno, pues finalitza així el ple ordinari del mes d'agost i ara el públic té la paraula, recordem que és de l'ordre del dia d'aquest plenari. Us agrairia que s'entrarà en ell, gràcies. Qui vol parlar? Senyora Lapont. Bona nit. Bona nit, senyorita o senyora Marí. Una de les dues coses serà. Vostè, sobre el punt 2, així diu, de la recollida de residus i neteja diària. Vostè, així també entra el tema dels gossets, de pixar i la caca i tot això. Senyora Marí. Se refereix a recollir-ho nosaltres. El correcte seria que cada propietari de cada gosset o animalet arreplegara els excrements del seu propi animal. Però sí, en el cas de que no s'arreplegaren, s'arreplegarà l'empresa corresponent. És que a continuació ve una altra cosa, però no sé si ho dia tot o no, perquè si el senyor alcalde ens diria, no es diu aixina. Vostè parla en educació i centres en l'ordre del dia, jo no li diré res. Vale. Pues jo volia dir, ha dit això perquè crec que és la millor forma de dir-ho, perquè en el carrer Sequial, que vostè també ho haurà vist, també hi ha uns paperets que fica algo de recull de caca o pipi, tot això, algo d'això fica. Pues jo crec que és insuficient aquest paperet, que pareix que sigui una fotocòpia d'ordenador. La senyora Carmen Pérez sí que sap quan ella era, sap que jo vaig fer un esforç molt gran d'un poble de la Ribera que pertanyeix a Sueca de portar-li una senyal. Se recorda? El pipi oxida i recull la caca. I després li vaig portar un altre que està més propet, a l'altra part del riu també. També li vaig portar. I vostè no va fer
res de cas de res, no va fer propaganda, no va fer res. Ara la senyora Maria li estic dient que un paperet jo crec que no és suficient. L'avenida Bernardo Liños i Ronda País Valencià és molt llarga. Quan jo li vaig donar aquest senyal, això era d'aquest poble, que farola sí, farola no, n'hi ha una. Jo anava mirant i donava efecte de que la gent responia a aquestes coses. Digue'm alguna cosa, si vol vostè. Vale. Qui vol contestar-li? Senyora Maria. Bé, tenim tres educadors ambientals en el Departament de Medi Ambient, aleshores ells s'estan encarregant d'estar fent l'educació ambiental corresponent en quant a la problemàtica que vostè està dient. També estem penjant cartells on vegem més punts crítics en quant a l'orit o els excrements de gos. A banda, ells, ja li dic, estan arrimant a la gent per tal de fer educació ambiental, per tal de conscienciar a que són coses que no estan ben fetes, facin orí que vagin en la botelleta, facin, o sigui, si són excrements que els arrepleguen, però després ja és cadascú... Ja, clar, moltes gràcies per contestar-me, però jo sé que no és un problema fàcil. Hi ha una persona que va en una moto, vostè ho sabrà, no? Jo més d'una vegada l'ha vist, el meu amic Juan, i he dit, per favor, en tal puesto i això, i sobretot en la cera que pot passar una persona, no voreu i caure un bac i espensolar-se. I el xic ens hi ha d'aigua i ho soluciona. Bé, ho sentem compte i fem alguna més per a poder solucionar aquest problema, que fa molts anys que anem darrere d'això, pregunteu-ho a la senyora Manoli, veuràs que ho diem de gaire. Anem molt de temps darrere d'això i mira, la gent pues, és com és, jo intento fer-ho el millor possible també i ja està. Bueno, hi ha una altra cosa també, senyora alcalde, això és per vostè, si pot contestar. Que jo vaig per ahir al carrer Sequial mateix, jo parlo molt del carrer Sequial i de la Mel de Sales, perquè sempre he sigut els carrers que sempre han tingut més categoria que els de més, o han volgut donar-li. ¿Vale? Entonces jo vaig per ahir i quasi ningú li s'ocorrirà que era així de Pacadals, mirar Pacadals. Eh? I hi ha finques de 6, de 7 pisos, en aquella època que vostè no hauria ni nascut. Sap què feien? El que tenia una casa al carrer Sequial, la plegava el constructor, ja, anem a fer així un nombre. No, m'agrada explicar, escolta, senyor alcalde, m'agrada explicar-ho bé, jo veig tranquil avui, jo també. Jo crec que és una cosa molt important, no? És una cosa molt important, perquè ara ve... Però en quin punt està això, senyor Alapont? Quin punt està això? Sí. Ei, doncs, no sé, qualsevol... És que és com l'altra pregunta, ara ve la cosa darrere. Entonces jo miro per a dalt i dic, així n'hi ha 6 pisos, només a 2 viviendes cada piso, només 200 euros de la contribució. Ja són 2.000 d'una part i 4.000 de l'altra. Ah, te'n vas al costat, 4.000 més 4.000 més. I entonces, jo li ho dic a vostè perquè jo crec que n'hi ha hagut una alcaldessa que encara continua allí, bueno, continua el nom d'ella com a que ha sigut alcaldessa, que és la senyora Raquel Tamarí Tiranzo, que tampoc ho ha dit mai. I és que ningú alcalde. Mira, el poble de Sueca, suecans i suecanes, així s'arreplega de la contribució, no sé, 20 milions d'euros. Per dir una cosa, o 10 milions, igual té, us assusteu. Entonces, jo crec que mai ningú ho ha dit. Vostè, l'únic que té que fer, senyora Alapont, és anar-se'n al servit, fer un, o així, un registre d'entrar, si té curiositat, i li contestaran per escrit. Ja està, perquè això són números públics, ningú ho amaga, però si vostè té aquesta necessitat vital, pues vostè fa per registre d'entrar la petició, i li contestaran per escrit i sabrà el cèntim el que se recauda en això. ¿Vale? Si són de segon i tercer pis i de tot, si vol saber de vehicles, si vol saber de tot, de quals, que estan apuntant-me per ací, tot li ho poden escriure i així a vostè tindreu en casa per a quan vulgui consultar-ho. Ja ho dic jo, que no te levantaràs un dia més i saber una cosa, ara ja ho sé, veus? Ara ja ho sé, perquè moltes persones ja t'has dit que repeguen de la contribució i en què s'esgasten, en què no s'esgasten. Són comptes públics, d'on estàs, senyora Alapont. Està clar, bueno, vale. Els que teniu de vacacions, doncs que passeu unes bones vacacions, passeu el millor possible al senyor Juan Carles. Li vaig dir el Sant Demà d'Espanya passar a la final, i vaig dir, per favor, a veure si pot ser una tele allà a la porta. Aquest poblet més xicotet ja la tenien en la semifinal, i nosaltres sempre anem darrere d'ell, senyor alcalde, com és això? Darrere els pobles xicots anem nosaltres, aquí acompanyem la mà, i entonces la van ficar ahir. Ara, l'última ja,
Ya, no se asuste. Señor Vázquez Ricos contestará. Yo, vale. Es que sí, millor, que conteste l'altre també, si vol. La senyora Patrick, sí. Patrick Pérez, que jo... Pues... Però ara jo les pantalles així no les trobo en l'ordre del dia. Vostè em fa sempre la cobra. Hasta l'últim dia em farà la cobra. Senyora Lapont... Senyora alcalde... Ai, senyora Lapont... No és una cosa important. Senyor Vázquez... Pues me equipo un altre que a lo mejor me lo deixa llir i... No, si no està en l'ordre del dia, no, que ja me n'ha colat dos o tres. Bueno, que conteste y después diré los comenzamientos. Y si vos seguiré, y verá con después, si me voy y me aprecia, me aplaudirá y todo. Sí, sí. Mira, la persona que voy a estar por ahí. Señora San Carles, si vos quisiera que me pregunte. Per lo que estava comentant abans de les pantalles i demés, sí. Saben que no està en el punt del dia, però el divendres 9 hi haurà una pantalla a la plaça d'Ajuntament, dia mercat, la plaça a rebosar de gent i de 10 a 1 estarem retransmitint pues, tot el campionat de la nostra suecana. Molt bé, està molt bé això. És, vostè sap que estava a la muntanya del Sars l'altre dia, jo ja ho faig a molts d'anys, quan torne a casa vaig corregint. Quan t'aplegui, ahir em planten la mà, el carrer Utxana, em planten la mà de Déu de Sales, i la falla de la mà de Sales, me trobo un traire ben gran. No feia falta que ficara d'on venia això, me venia de Mercadona, de l'aparcament que havia descarregat l'home, i resulta ser que l'home es clava a l'escomençament del carrer Utxana, i en tots els respectes del món hi ha un cartel d'una fallera que li diuen Clàudia, i hi ha uns focos que ixen pa que fora. Els focos i el pacafà. I aquest canyó és... Però eren unes llums potents que feien zun-zun, zun-zun. Els llums d'on? Els llums que va veure vostè. Home, i anava correguent. S'apagava i s'encenien. I vaig veure el camió. I en el palmito que mos donaren, jo li feia això, me vaig parlar amb ell. Mira, jo li ajudaré, que jo també he anat en un camionet per molts puestos i m'ha vist en molts perills. I diu, que valent és vostè, i ara ja sé que vaig ajudar. Clar que vaig ajudar. I dic, ara, quan te plegui així, allà on està el contenedor, vostè s'espera. I aniré corregant a veure el policia. Sap on estava el policia? En el bar Mitchell. El policia. I li vaig dir, diu, ara, vaig a ser anotjar-se que vostè ja ha complit la feina. Ui, això que acaba de dir a mi m'ha posat els pèls de punta. Lo del policia, no ho agarre mal. Sí, sí, que en seguida ell era un novato i ens diu, vaig a ser vostè a casa a dutxar-se. I en seguida es ficava en contacte amb l'home. L'home no sabia què fer amb mi, de content que estava, que jo li havia ajudat a que passara el trajecte del camió. I ara, ai, perdona. Que està emocionat. El suferiment que li dona, doncs... Però no es dona compte, el tant que es fica vostè en la muntanyeta dels Sants, que hi hagué un gat que em va atacar a mi. Que ell sí que el va veure el càmera. Sí, és que tan detallista que és, n'hi hagué un gat que passa per allí i se m'he tirat amunt, saps? Jo li vaig tirar el gat a la feina. No! Ah! Se l'ha comprès. Que un dels gatells d'aixòs que va per allí se m'he tirat amunt. Diga, va, acabe. Gatells, que jo no l'ha mullit, jo no l'ha tamut allí de teixar la muntanya de tot i coneixen tots els gats. Anava allí a teixar-ho ben bé, sí, ja. Molt bé. Però no m'ha dit si és interessant el que jo he dit, que falta al final. Clar que sí. Falta al final, quan el camió vingui de València, allà el cantó que entra a recules, allí a Mercadona, i després que es calla aquí. Molt bé. Ja no ocorrirà això. Gràcies, senyora Lapont. Bona nit. Adéu.